Comencem la visita a l'antic convent de Sant Francesc, construït a mitjans del 13, on s'introdueix el visitant dins l'esperit de Montblanc. L'acompanyem després enfront la muralla que envolta la vila, en quatre portals principals, el més emblemàtic, el portal de Sant Jordi, amb porta de rastell i guarnit amb tots els símbols de la llegenda de Sant Jordi que el costumari català situa en aquest portal. Restaurem l'única muralla que resta sencera al nostre país. I si accedim a les torres, trobarem la ruta museística que ens explica la història i construcció d'aquesta muralla, descobrint l'engany d'una vila adormida en el temps. I veurem en el panell el perímetre de la ciutat medieval i podrem comptar una per una les torres d'aquesta muralla. Les escales ens porten al capdamunt de la torre i sentirem les sensacions d'aquells soldats que vivien en el segle XIV i veurem la vila. Sant Miquel, Santa Maria i el turó de Santa Bàrbara, on el rei Alfons donà carta de població com a vila reial, anomenada Montblanc l'any 1163. Podem gaudir de la impressionant vista de la muralla i dels entorns dins i fora del recinte. Les muralles és l'obra militar medieval conservada més important de Catalunya. Manà construir-les Pere III Ceremoniós, estant en guerra amb Pere el Cruel de Castella, fetes de pedra i argamassa en 32 torres, de les quals 30 encara resten en peu. Tenien com a finalitat primordial donar defensa i refugi. Caminant pel pas a ronda, on pot experimentar l'aventura dels soldats amagats darrere dels merlets mirant per les espitlleres. Les torres, obertes, sinònim de defensa, ens inviten a ascendir i gaudir la imatge de les muntanyes a Prades, tot recordant els més de 40 abrics amb pintures rupestres declarats Patrimoni de la Humanitat i que t'anim a tocar. Veurem també el monestir de la Mare de Déu de la Serra, patrona de Montblanc. L'escut de Montblanc presideix la façana principal de Santa Maria la Major. La façana renaixentista, reconstruïda el 1668, després d'ésser dinamitada l'any 1651 per les tropes de Felip IV. El temple, de construcció gòtica, sobresurt d'entre tots els elements de la vila. No acabat, s'hi troba a faltar el campanar i descansen les campanes damunt l'absis. Sembla ser que començaren les obres a la tercera dècada del 14 i es posa a la paret de ponent el 1580. Les capelles interiors de 5x5, amb una altura de 12 metres, ocupen els espais entre contraforts, suportant una terrassa que envolta el temple i que separa dues fileres de finestrals. Passegeu per la terrassa davant els bonics finestrals, sota els contraforts buidats com d'arbotants, amb les corresponents gàrgoles. D'allí estant, sorprèn contemplar les teulades de les cases i campanars i la imatge de la pròpia plaça de l'església, autèntica catifa de còdols, que és realment impressionant. Tot tombant, gaudeixes d'extraordinàries vistes de la vila, els quatre punts cardinals. Sota els esvelts pinacles prismàtics, bellament treballats, i et distreus mirant les marques dels carreus, testimonis muts que deixaren centenars de picapedrers. Tot plegat, és un petit recorregut d'una bellesa excepcional. L'Hospital de Santa Magdalena, situat al Raval, fora murs, apareix documentat ja el 1266. El llarg procés constructiu culminarà el segle XIV i en dues centúries següents es bastiu edifici de l'hospital, en la seva actual fisonomia.
època en la qual coexistiren els models de la darrera arquitectura gòtica amb els renaixentistes. Els hospitals, a l'edat mitjana, com sabem, estaven fora vil per evitar els contagis de les nombroses malalties de caire infecciós. Sant Francesc, construït al segle XIII i abandonat per la llei de desamortització, la vida franciscana hi tingué una continuïtat de prop de 6 segles. Sant Miquel, d'una sola nau, extremadament simple, amb poca decoració, l'església de Sant Miquel ens presenta un gran tresor, el seu teixinat. Coberta a dues aigües a base d'armadures de fusta, carregades sobre arcs de diafragma, que suporten la cobertura de fusta a doble vessant, el seu teixinat. L'edifici, d'una certa categoria, es policromà ricament segons l'estil de l'època. La primera notícia d'aquest temple la tenim en el 1288. D'altra banda, Sant Miquel és citat freqüentment perquè s'hi reunien corts generals de la Corona d'Aragó. Temple de Santa Maria, conegut com la Catedral de la Muntanya, descansa damunt l'antiga església romànica de 1170. No finalitzada, puig manquen 4 contraforts, que ubicarien 3 capelles interiors, de dimensions extraordinàries i majestuós interior. En regala una esplèndida perspectiva d'una sola nau coberta amb volta de creueries, amb claus a volta esculpides amb escenes de l'Antic Testament. La clau central consta de 3 trams, franquejada per capelles a banda i banda. Al damunt mateix de la porta principal es pot contemplar el magnífic orgue, d'una de les joies de l'Església, qualificat d'instrument històric de més entitat de Catalunya. Montblanc de nit, amb aquest polsim de safrà que l'envolta, ens acompanya vers la plaça. Tant de dia com de nit, l'entrada a aquesta plaça és màgica. 7 entrades en el cor de la vila, que des de 1170 és plaça de mercat. Avui encara podem veure les quarteres del mercat medieval plantades en aquesta plaça, que es converteix en gran mercat cada divendres per ordre d'Alfons VI, el magnani, el 1417. Important centre comercial de la comarca i de la vegueria. Hi trobem l'Ajuntament, bonica casa medieval, el Palau d'Esclerga i una munió de terrasses que s'omplen de converses i tertúlies en un poble de gran vitalitat, centrat en aquesta plaça. El Seguici, les Sardanes, els castells, concerts i tantes activitats, estiu o hivern, de dia o de nit. El visitant conclou la passejada per Montblanc anant a un local del centre històric per gaudir d'un petit tastet gastronòmic amb viandes a la terra, acompanyat de vi o cava de denominació d'origen Conca de Barberà. Es produeix una relació amistosa amb el grup de visitants que intercanviaran comentaris i opinions entre ells i el guia. La passejada pel call és experiència molt comentada i celebrada i ens porta a l'acomiadament. Nosaltres volem que s'emportin la nostra passió per Montblanc i esperem que marxin molt contents. A reveure!